Moure's al marge del circuit de galeries barceloní sempre és arriscat, però Palma 12 ha trobat lloc per a l'art contemporani entre vinyes, en una masia on ara l'artista Rosa Amorós presenta la seva obra orgànica i introspectiva. A mi el que m'interessa, bàsicament, és la condició humana, o sigui, el que comporta la necessitat vital que tenim tots per explicar-nos la vida, la mort, i després també la naturalesa, amb el sentit de la transformació que sempre hi ha a la natura. Una natura que es reflecteix en obres fetes sobre paper o en fang. La ceràmica és la seva gran especialitat, però Amorós es mou amb comoditat en moltes disciplines, també en la pintura. I en un altre racó de la masia han trobat l'emplaçament perfecte les obres de Guinovart. 10 anys després de la seva mort, s'ha fet una selecció dels quadres i les escultures que més evoquen la vida al camp. És el Guino més arrelat a la terra. Així és com Warhol va retratar Fernando Vijande, un dels galeristes més influents dels anys 70 i 80, un agitador cultural que va donar embranzida a la creació artística en un moment en què havia quedat paralitzada pel franquisme. Ara, una exposició a la Fundació Suñol li ret homenatge, amb una gran selecció d'obres de la infinitat d'artistes a qui va ajudar, com Robert Llimós, Zuix, Hernández Pijuan i Cunelis. I la galeria Marc Domènech inicia la temporada amb una exposició que recupera tota la trajectòria d'Esteban Vicente. És la primera retrospectiva que se li dedica en 80 anys, una ocasió per revisar les primeres obres figuratives que va fer a Barcelona, per veure els seus collages i per deixar-se atrapar pels paisatges interiors que va fer als Estats Units, quadres que seguien l'estela dels artistes de l'expressionisme abstracte, amb qui va compartir molts anys a Nova York.